Bon dia, nens i nenes, com esteu? Avui us vinc a explicar un dels contes que més m'agrada. És el conte del cuc i la flor. Però avui farem una cosa especial i farem que aquest conte sigui una mica màgic. Posarem només llum màgica, llum que farà que aquesta flor i tots els personatges brillin una mica. Així que, un, dos, tres. El cuc i la flor. Hi havia una vegada un cuc molt petit, que quan va arribar la primavera va decidir que aniria a veure totes les flors que havien sortit. Ai, una violeta. Aquí, no sé com es diu aquesta. I aquí uns narcisos. Com m'agrada la primavera. De cop i volta el cuc va veure la flor més bonica que mai havia vist. Oh, ostres, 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 mareta, que ho heu vist? Quina flor més bonica! Jo no n'havia vist mai cap d'igual. Heu vist? Té un pètal de cada color. Un de groc, un de taronja, un de verd. Ostres, és tan maca. Segur que fa una olor deliciosa. Sabeu què faré? M'enfilaré a dalt de tot d'aquesta flor. La flairaré i li faré un petó. El cuc petit va començar a pujar per la tija de la flor. Hop, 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 hop. I mentre estava pujant, de cop i volta, va aparèixer per allà el senyor Cargol Treubanya. Cargol Treubanya, puja la muntanya, cargol treu vi, puja el muntanyí. Ei, cuc, què fas aquí enfilant-te en aquesta flor? Ai, cargol, és que l'he trobat tan bonica aquesta flor que tinc ganes d'arribar a dalt de tot, poder-la flairar i fer-li un petó. Ostres, cuc, però aquesta tija és molt alta. No sé pas si hi arribaràs, que tu vas lent com jo. Bé, espero que tinguis molta sort. Gràcies, cargol. Adéu, me'n vaig a buscar una mica d'herba fresca. Cargol treu banya, puja la muntanya. Cargol treu vi, puja el muntanyí. El cuc, mentrestant, anava pujant. Hop, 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 hop. Però es va fer de nit i el cuc ja no tenia forces. Així és que, sabeu què faré? M'agafaré fort, fort, fort a la tija de la flor i demà al matí, quan em desperti, arribaré dalt i li faré el petó. El cuc es va agafar amb totes les seves forces. Però a la nit, mentre es dormia, va relliscar fins a terra. Ostres, no! Mentre dormia he relliscat. I per què no m'heu avisat? Ostres, potser té raó el cargol i no hi arribaré. Però és que està maca. És que mireu-la que és bonica, eh? És molt bonica. Sabeu què? Ho tornaré a intentar. Sí, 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 sí. Ja sé que sóc un cuc així molt petit, però hi tornaré. Vinga, va, cuc, esmorza una mica. Una mica d'herbeta fresca. I vinga, som-hi, vinga, vinga, vinga. Hop, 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 hop. El cuc va començar a pujar amb totes les seves forces. I mentre estava pujant per allà, va arribar la seva amiga, la Marieta. La, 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 la. Hola, bon dia, cuc! Què fas aquí, bonic? Ai, Marieta, és que trobo tan bonica aquesta flor que li vull fer un petó. Ai, la vaig a mirar, aviam. Oh,
si jo tingués ales com tu, segur que hi arribaria, però jo crec que si ho intento, ho aconseguiré. Ai, Cuc, doncs que tinguis molta sort, eh? Un petó! Adéu, bonic! Me'n vaig volant, volant! Marieta, vola, vola, tu que portes camisola! Alora, alora! Ai, la Marieta, que és bonica! Tant de bo ja tingués les seves ales, però no les tinc. Així que vinga, Cuc, continua pujant. Hop, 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 hop. El Cuc va continuar pujant, però una altra vegada es va fer de nit i el Cuc ja no tenia més forces. Avui sí que sí, eh? Avui sí que sí, nens i nenes, que m'agafaré fort, fort, fort a la tija de la flor i demà, quan em desperti, arribaré dalt i li faré un petó. El Cuc es va agafar amb totes les seves forces, però a la nit, mentre es dormia, és que la miro, és que la miro i em tornen a venir aquelles ganes d'enfilar-me dalt de tot per fer-li un petó i poder-la flairar. Vinga, va, Cuc, avui segur que sí que ho aconseguiràs. Vinga, menja una mica d'aquesta herbeta fresqueta i vinga, va, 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 Cuc, som-hi, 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 som-hi. Un, dos, tres, hop, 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 hop. El Cuc va continuar pujant per la tija llarga de la flor, però de cop i volta va arribar un nou amic. Bang, bang, bang. Hola, Cuc! Hola, Cuc! Sóc el Conill! Què fas aquí? Ai, Conill, és que trobo tan bonica aquesta flor que em vull enfilar dalt i fer-li un petó. Aviam, aviam. Ui, sí que és bonica! Ui! És molt bonica! Ui, que és bonica! Sí que és molt bonica, Cuc! Escolta, jo me'n vaig al camp d'allà baix que he vist unes pastanagues. Espero que tinguis molta sort, eh? Adéu! Boing, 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 boing. El Cuc va continuar pujant per la tija de la flor. Hop, hop, hop. Però una vegada més, es va tornar a fer de nit. El Cuc va decidir que s'agafaria més fort que mai. Vinga, va, Cuc, fort, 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 fort! I aquella nit no va relliscar com les altres nits. Aquella nit va passar una cosa màgica. I és que aquell Cuc es va transformar en una crisàlida. Es va fer una caseta al voltant seu. I després, finalment, en aquell Cuc li van sortir unes ales. Finalment, va poder volar, es va apropar a la flor, la va flairar i li va fer un petó. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. I si us ha agradat, aplaudiu de bon grat. Espero que us hagi agradat molt i molt i molt el conte del Cuc i la flor. I no deixeu mai, mai, mai d'intentar de fer una cosa, perquè potser un dia us surten ales. Un petó i fins ben aviat. Adéu!